Bon dia. Avui us porto la lectura d'una senyora que es diu Anna Rosselló, que està entre nosaltres i que té només 96 anys. El llibre es diu Memòries d'una dona lluitadora, mai més ben dit en el seu cas. Vençuda, sí, perquè no vaig poder evitar que engarjolessin el meu pare de 70 anys d'edat i que al cap de 2 morís a la presó. Vençuda, sí, perquè no vaig poder privar que agafessin el meu germà, el torturessin i el condemnessin a 30 anys un dia en un consell de guerra. Vençuda, sí, perquè no vaig poder evitar que tanquessin el meu company. Vençuda, sí, perquè no he pogut impedir cap de les 3 vegades que empresonessin la meva filla, la torturessin durant 120 hores a la via laietana, estant jo fora al carrer desesperada, sense poder-la arrencar dels seus botxins. Doblegada mai, perquè els he raptat escrivint sobre la seva mentalitat immadura, contra el seu irracional pensar i obrar, contra les seves estructures repressives. Doblegada mai, perquè sempre he alçat de nou la testa, mai no m'he jupit. Doblegada mai, perquè malgrat tot he continuat escapant als 4 vents els meus ideals. Doblegada mai, perquè un ésser que es doblega és un ésser covardit, que ja no lluita, i jo mai he deixat de fer-ho. Ho he fet i ho faig perquè vull veure una Catalunya independent. Diuen que l'arma més potent és la literatura. Aquesta és la meva. Soc guspira d'aire que justícia clama. Rebutjo la gent d'inhumana ment. Aixeco la testa sempre ardent com flama. Soc feta d'espurna de cosmos roent. L'Anna Rosselló va néixer a Flix, a la comarca de la Ribera d'Ebre, un 3 de desembre de 1923. Té 96 anys i viu, i es deixa cuidar per la família, en un poble del Penedès. La pregunta és, si voleu jugar al final d'aquest àudio, a quin poble viu l'Anna Rosselló? Aquest llibre està esgotat, per cert. Una abraçada. Mua!